Mire, quan me preguntaven què li ha pregut vostè a la llipebre, jo sempre dic lo mateix, en qualsevol lloc, al voltant de la nostra albufera i al voltant de la nostra horta no podem fallar. Per tant, vos anime a que sigam fent este concurs de llipebre. Donar-les gràcies als companys meus que han volgut en un rincó més, en una pedania, per poquets que sigam, seran 500, 700, 800, 1.000, però volen estar al costat dels veïns que formen part de la nostra ciutat. I avui m'ha acompanyat el tinent d'alcalde Alfonso Novo i bon amic, i don Ramon Isidro, bon amic, també concejal de Patrimoni i Descentralització. Ells han volgut estar així, acompanyant el nostre alcalde, el vostre alcalde, que està donant la vida per vosaltres. Ell, ajudant, col·laborant, no deixa escapar un moment per a reivindicar i demanar este trosset de la nostra horta. I nosaltres, els concejals, la nostra alcaldessa sempre ens diu el mateix i nosaltres hem de fer-ho. Qualsevol habitant, qualsevol veí, se mereix tot allò que li se puga fer i li se puga donar. I això és el que estem fent en l'Ajuntament de València. Ajudant, col·laborant, a pesar que alguns intenten frenar-ho, nosaltres sempre estem ahí perquè això pugui anar sempre més, que no se quede en un rincó aïllat i que desaparegui. Gràcies a tots i vos anime una vegada més a que l'any que ve sigam fent aquestes festes patronals que feu, unes festes meravelloses, i que comptareu en l'apoio de l'Ajuntament de València com no pot ser d'una altra forma, perquè aquesta forma de viure i de ser no pugui mai desaparèixer. Enhorabona als veïns de la Punta i fins l'any que ve si Déu vol. Bueno, pues ahora continuaremos en la Disco Móvil y de hace un ratete del concurso.